De debò, aquests jocs són... Però bé, qui jugues? Amb el que paga aquesta gent, si m'ho demanen, els ballo sobre la taula l'himne de Suècia. El que diu aquí no us interessa. No, senyor, si ell no és el que dic que és i vosaltres sabeu que menteix, em mentireu a mi per mantenir la mentida. Surrealista. Ho trobo surrealista.